Bueno, gràcies per convidar-me per aquesta iniciativa, tant a la Fundació AXAR com al Col·legi per l'Internacional. També volia aprofitar per felicitar la Carmen i agrair la seva publicació d'Una mirada feminista a dret internacional al dret d'asil, o sigui que segur que ens serà molt útil, o sigui que felicitats. I una mica jo portava una presentació, però com molts dels punts ja han sortit i ja han anat al llarg de la taula, ho farem sense el PowerPoint, perquè molts aspectes ja han sortit. Jo abans d'entrar en el tema del gènere sí que potser diria que clar, perquè les dones i persones puguin tindre accés a la protecció internacional, a l'asil, han de poder arribar a territori europeu. O sigui, això ho expliquem des d'una perspectiva, o sigui, estem a l'estat espanyol i aquestes persones s'han d'acollir a la protecció. Quina és la realitat que tenim avui en dia? O sigui, un tancament de fronteres. O sigui, tenim davant el que anomenem l'Europa fortalesa. O sigui, no hi ha manera, no hi ha via legal per a aquestes persones puguin accedir a territori i puguin presentar la sol·licitud. O sigui, que això seria com un punt de partida inicial. O sigui, totes aquestes violències que ens ha explicat tant l'Èrica com les taules anteriors, com la Carmen, en països d'origen, en països en trànsit, la dificultat la tenim en poder accedir. Per tant, la convenció és del 51, estem a l'any 2016 i no hi ha una previsió. Vull dir, inclús l'Agència de Drets Fonamentals Europea parla de la creació d'un visat humanitari, d'una via per a aquestes persones puguin accedir i a nivell europeu, o sigui, no la tenim. Per tant, hi ha moltes persones necessitades de protecció internacional que queden fora de l'abast de la protecció que es podria brindar a nivell d'estats membres d'Unió Europea. Fet aquesta introducció en quant a accés al dret, perquè en definitiva és una vulneració d'accés al dret, estem a Espanya i estem dins d'Europa i dins d'Europa estem en un procés d'harmonització de normatives. En quina fase estem ara? O sigui, ja anem per un segon paquet de directives, hi ha tres directives específiques, el que diem acollida, procediment i reconeixement, i hi ha uns reglaments, el reglament Dublín, que probablement l'haureu nombrat, estem pel tercer, en procés de modificació cap al quatre, i el reglament Eurodac, o sigui, seria com la normativa bàsica vinculada a protecció internacional. Doncs dins d'aquestes directives i en relació a gènere sí que hi ha unes previsions específiques, però bueno, des del meu punt de vista són insuficients, o sigui, pensem que les directives són normes de mínims a transposar als estats. Fent un parèntesis, en el cas espanyol tenim la llei 12/2009, dia que en 6 mesos hi havia d'haver un reglament, estem al 2016 i encara no tenim reglament, i això realment és un prejudici en molts àmbits i per el que referència a gènere també. Per tant, tenim aquestes directives. En aquestes directives sí que veiem que es tracta de manera diferent quan parlem de sexe de quan parlem de gènere. O sigui, hi ha unes previsions concretes. En quant a procediment, el que diem la directiva de procediment sí que fa uns punts específics mínims que després s'han de transposar a normativa interna en relació a gènere, sobretot pel que fa referència a garanties en procediments accelerats o el que podrien ser procediments en frontera, i quan parla d'acollida s'entra més en el concepte sexe a l'hora de definir dispositius d'acollida, a l'hora de parlar de dispositius d'acollida o com aquesta acollida material, o sigui, el que fa referència ja no només a procediments jurídics sinó a sostre, alimentació, perquè existeix un deure jurídic d'acollir als sol·licitants de protecció internacional, o sigui, enfront a les persones en situació de migració forçada, o sigui, hi ha una obligació. Aquí la diferència se determina més a nivell de directiva, podríem dir, de sexe. Quan parlem de requisits, de definició, com ja s'ha dit a la taula, o sigui, el que es parla és que el gènere, igual que la normativa espanyola, o sigui, es contempla el gènere, però aquest gènere va vinculat a el que es diu la situació imperante en el país d'origen. Tant quan parlem de gènere, quan parlem d'orientació sexual i identitat de gènere. Sí que l'ACNUR, o sigui, Convenció de Ginebra, l'ACNUR, o sigui, l'organisme de Nacions Unides que interpreta, implementa, o sigui, defensa aquesta Convenció de Ginebra, té tres directrius específiques. La primera va ser sobre gènere, perquè la Convenció no contempla el gènere, o sigui, no hi ha cap referència a nivell de Convenció, sí que està la de gènere, grup social determinat, que acaba sent la via a través de la qual s'estudien la majoria de sol·licituds, i LGBTI, o sigui, són aquestes tres. Aquí hi ha la definició, com us deia, la directiva, o sigui, que recull els requisits, contempla el gènere, però sempre vinculat a situació imperant al país d'origen i ho estudia dins del que denominaríem grup social determinat.
¿Qué es grupo social determinado? Sí, eso ya mucha normativa que podría tener, pero son un grupo de personas que tienen unas características innates, inmutables, que formen parte de la seva dignidad. Y aquí a la hora de aplicar, si no también la Carmen nos podrá también comentar, o sigui, la jurisprudencia utiliza un criterio amplio, o sigui, no hem de ser restrictivos. Y ahora eso vincula un tema de identificación, o sigui, cada uno de nosotros, en la nuestra feina, en el nuestro ámbito, en el nuestro contacto directo, no nos limitem per la definición estricta que veiem de grupo social determinado, sino que a la hora de poder hacer identificación pensemos que es un concepto amplio, ¿vale? Dins de grupo social determinado. Por último, diros que dins de este marco europeo, o sigui, que va de cara a un proceso de armonización, a la creación de un sistema europeo común de asilo, a part d'aquestes directives en las previsiones específicas que ya han para género, también tenemos el Conveni Dublín, y l'Eurodac, pero que en aquests ja no entrarem en profunditat. Sí que sapigueu que està en procés de modificació el Dublín 3 i que realment els borradors que hi ha sobre el 4 vulneren o podrien vulnerar molts de drets perquè realment és molt restrictiu encara de cara a drets fonamentals. Si ens situem ja a l'àmbit intern espanyol, com us deia, tenim la llei del 2009, havia d'haver un reglament en 6 mesos, aquest reglament no el tenim, o sigui, hi ha unes noves directives que ja s'estan en procés de modificació i encara no han estat transposades a l'ordenament intern, o sigui, amb la qual tenim aquí un desfase important. I dins d'aquesta llei, quan parlem de gènere i en concret el que era el tema, no? Les previsions concretes dins del procediment per a fer la sol·licitud de protecció internacional, dir-vos que en el cas espanyol, o sigui, s'acaben gestionant a través de grup social determinat. En la immensa majoria de casos no tindrem un motiu sol, o sigui, si agafem la definició, que són els requisits concrets, les previsions a l'hora de fer els expedients, o sigui, la definició ens diu que aquesta persona ha de tindre una por, ha de patir un dany, ha de tindre una por a patir un dany. I aquesta por ha de ser fonamentada. Llavors aquí és on ajuntem els dos elements de la definició, l'element subjectiu i l'element objectiu. Per tant, quan tractarem la por, que és l'element subjectiu de la definició, aquí entrarà el relat de vida d'aquesta dona, per on ha passat, per on ha vingut, quines violències ha patit, quina és la seva experiència anterior, i tot això ja va vinculat a aspectes que han sortit al llarg del matí a les dues taules. Quan parlem de les violències que ha patit al país d'origen o al lloc de residència, les violències que s'han patit al trànsit fins a poder arribar a territori europeu, les violències que pot patir aquí, perquè també n'hi ha, i també s'incorporen a l'expedient. I per últim, la valoració de risc futur, o sigui, quin risc tindrà aquesta dona si és retornada al país. Per tant, sí que tindrem que fer un estudi d'aquestes violències, per tant, tindrem una por, que és l'element subjectiu, i ha de ser fonamentada. I aquesta fonamentada, com la tenim, és l'element objectiu a través del que es diu la COI, o sigui, que serà la informació sobre país d'origen, i la informació que podem tindre és quina és la situació de les dones en aquell país. Si aquesta dona, a part del fet de ser dona, pertany a algun moviment polític, a algun tema religiós, o sigui, la resta de motius que també tenim dins de la Convenció, o sigui, perquè les dones, als seus països d'origen o de residència, o sigui, tenen vides actives políticament, religiosament, socialment, per tant, aquesta sol·licitud pot tindre un component de gènere, però també pot tindre un component polític. No és pel fet de ser dona jo faré aquesta sol·licitud, vull dir, podem tindre un acumulat de motius. I aquí és on entren el que us diuen els informes sobre país d'origen, el que s'anomena la COI, i com treballarem aquest relat, aquestes al·legacions que té aquesta persona, amb quina és la situació que hi ha a país d'origen. Fonts principals de COI dins dels expedients, la REFWOL, i l'ECOI potser són els dos punts on tenim més informació d'entrada vàlida, i si és un conflicte generalitzat o és una situació de persecució sobre la qual hi ha molta informació, a partir d'aquí probablement tindrem prou informació per a fer un informe. Si parlem d'una zona remota del Congo, com ha sortit, o una altra zona geogràfica, potser per a trobar informació concreta d'aquells fets haurem d'anar baixant en quant a qualitat de COI o fons d'informació, o sigui, des d'informes de país a articles de premsa. O sigui, aquí tenim tota una variabilitat de fons d'informació vàlides a poder utilitzar a l'hora de fonamentar aquesta por fonamentada, que són els dos elements de la definició. Jo he de tindre una por fonamentada a patir un dany. Normalment en el cas de les dones, o sigui, aquest dany, si us fixeu la definició, diu una por fonamentada a patir un dany, però la realitat que veiem és que el grau de sofriment és alt, o sigui, que la violència que ha tingut que patir la dona és molt elevada.
poques vegades veiem una sol·licitud per por al que pugui passar, sinó això ha passat i el grau de violència és elevat. Com pot ser aquesta violència? Pues és tant violència física, sexual com administrativa, o sigui, normes que discriminen, actes de violència sexual i formes específiques de violència, de persecució contra la dona. També hi han sortit al llarg del matí, o sigui, tenim mutilació genital femenina, matrimoni forçós, violència contra la dona, esterilització forçada, avortament forçat, o sigui, formes de violència específiques que només són contra la dona en aquests casos. Quina situació ens trobem a vegades? També, com s'ha dit, o sigui, a nivell de, per exemple, parlem de mutilació genital femenina. Un cop la persona està a territori, sí que hi ha uns protocols i uns procediments. Matrimoni forçós, sí que hi ha tot un sistema de garanties que es poden donar, però el problema que tenim quan això ve del país d'origen. O sigui, això ho hem d'incorporar dins del procediment. Sí que vetllarem, perquè moltes vegades ens diuen que hi ha un protocol en temes de mutilació genital femenina, no cal fer la sol·licitud de protecció internacional perquè hi ha un sistema de protecció. No? A vegades també ens passa amb víctimes de trata o menors tutelats, que el nostre posicionament és clar, vull dir, si, evidentment si la persona és espanyola no, vull dir, ciutadans comunitaris estan exclosos de la protecció internacional. Però des del nostre punt de vista, o sigui, la protecció internacional és una garantia extra en la qual jo puc fer aquesta sol·licitud. I en els casos de mutilació genital ho veiem en nenes nascudes a territori espanyol, seria una opció. Matrimoni forçós, també són persones que han pogut arribar aquí, que hi ha una situació de matrimoni forçós. O un divorci, o sigui, un matrimoni que resideix a territori espanyol, hi ha un divorci i pot ser l'amenaça dels familiars des de país d'origen, dient, mira, si tu et divorcies, li diré a un tiet teu que viu a Brussel·les que t'assassina per part dels pares o dels familiars. En aquest cas és una amenaça que la tenim dins de territori espanyol, però sí que té una repercussió per a l'asil, en la qual sí que podem fer una sol·licitud. O sigui, normalment sempre parlem que aquestes violències han succeït fora de territori europeu, però també tenim casos, o sigui, justificats, fonamentats, que aquesta violència s'ha pogut donar dintre del territori europeu i té un recorregut fins a l'obtenció d'estatut de refugiada a les sol·licituds de protecció internacional. En relació al procediment i el que podríem anomenar bones pràctiques, li diem bones pràctiques però és una obligació legal, vull dir que... En relació a gènere, contemplat a les directives i també contemplat a la normativa, i aquí sí que veiem una disparitat en funció de si fem la sol·licitud a una província gran, perquè l'asil se sol·licita per província, en funció del domicili d'on se troba la persona. Si sol·licitem a Madrid, o potser sol·licitem a Barcelona, o sol·licitem a València, les condicions són unes, que si sol·licitem a Girona, Tarragona, províncies petites. Realment hi ha una manca de qualitat en les entrevistes o de compliment de les previsions establertes a l'hora de fer les entrevistes a la que ens allunyem de ciutats grans. I això és així. Què ens diuen a nivell de com ha de ser aquesta entrevista? O sigui, ja no parlem les entrevistes prèvies amb el professional, sinó a l'hora de formalitzar l'entrevista davant de l'administració. O sigui, una petició en territori, no parlem d'una petició en frontera, que ens extendríem molt. Si estem parlant d'una petició en territori, ja quan formalitzem l'entrevista, o sigui, la dona pot demanar que l'entrevistador sigui del mateix sexe, que l'intèrpret sigui del mateix sexe. L'intèrpret és una figura clau en tot aquest procediment. Realment és una de les figures rellevants i és un dret poder demanar que les persones siguin del mateix sexe que la persona que farà l'entrevista. Ha de ser un espai tranquil, sense interrupcions. Clar, si per exemple anem a Girona, les entrevistes d'asil se fan a una sala on també es fan els tràmits d'estrangeria, on probablement hi ha 10 taules amb 10 funcionaris, amb 10 persones funcionant al mateix temps. Realment no és l'àmbit idoni per a fer les entrevistes. O per posar-vos un exemple de l'aeroport del Prat, on anem a frontera. No? Una dona procedent de Turquia, nacional turca, ètnicament kurda, i una sol·licitud per un tema de violència masclista. O sigui, no només no es donaven les condicions per a poder fer l'entrevista, sinó que a nivell de policia se li va dir, però a veure, ¿usted es turca o es kurda? Porque me está mintiendo.
o es turca o es kurda, o con kurdista no es un... Bueno, o sigui, hi han aspectes que s'han de tindre en compte a l'hora de fer l'entrevista, crear un clima de confiança, tindre en compte que hi ha molts de casos hi ha un trauma detrás, les previsions, la manera de contestar, la manera de preguntar, respectar el ritme de la dona. Això quan farem l'entrevista, però després un cop tindrem la instrucció, a l'hora de valorar el gran hàndicap que ens trobem és en la falta d'aplicació d'aquestes previsions per part d'instrucció. I després veig aquí el Marc, suposo que ell també ens explicarà en relació a aspectes psicològics, no, de les víctimes de violència o víctimes de trata. És comú que el relat de vida, el relat de persecució i de la violència que aquesta persona ha patit, no d'un dia per a l'altre, jo el podria explicar complet. No en un període curt jo podré tindre referències temporals, saber com ha passat i tindré la confiança suficient com per a poder explicar aquesta situació. En el qual és comú que els fets, que les al·legacions, vagin sortint al llarg del temps. Vagin sortint i a la millor potser mai li expliquen a l'advocada, potser li expliquen al psicòleg, potser li expliquen a un treballador social. O sigui, aquest treball en equip també és necessari. O sigui, s'ha de ser conscient de la dificultat d'elaborar aquest relat i no per això ens ha d'afectar la credibilitat. O sigui, el que dèiem abans, l'element objectiu, l'element subjectiu, forma la credibilitat de l'expedient, que serà l'element clau. I quan parlem de credibilitat vinculat a prova, al procediment, o sigui, la immensa majoria de casos, l'única prova que tindrem serà un relat, seran les al·legacions, en el qual és un aspecte que s'ha de treballar en temps, s'ha de treballar amb paciència. El fet de que jo no tingui una denúncia presentada no és un impediment. El fet de que jo no tingui mai serà un impediment. Sí que a vegades a nivell d'instrucció trobes en què diuen, i per què no va denunciar? Pues és un país al qual realment hi ha una manca, o sigui, hi ha una manca de formació i implicació a l'hora de poder gestionar aquest tipus de sol·licituds. És un tema molt ampli, molt llarg, podríem parlar molt, jo ho deixaria aquí, l'únic que sí que us diria en relació a trata. Venim presentant sol·licituds per motiu de trata des d'abans de la llei de l'any 2009. Val? En aquests anys que portem ara des de l'any 2009 fins al 2016, o sigui, ha hagut realment molt poques concessions per tema de trata, i ara sí que és un canvi de criteri a nivell d'OAR. O sigui, la OAR és l'Oficina d'Asilo i Refugio, aquests expedients passen per la CIAR, que és la Comissió Interministerial d'Asilo i Refugio. Sí que al mes d'octubre dic que han passat 5 expedients favorables a la concessió de l'asil víctimes de trata i que al mes de novembre aquesta pauta s'ha repetit. O sigui que estem a l'espera de veure si realment hi ha un canvi de criteri ja perdurable amb el temps o no. Jo en relació amb aquest canvi de criteri, benvingut sigui, evidentment, però clar, pensem que estem parlant de dones, d'expedients que venen d'abans de l'any 2009, d'expedients que són millor de l'any 2011, que han passat molts anys, i que per mig també potser ja tenim una concessió d'un 59 bis de la llei d'estrangeria. O sigui que aquests canvis, benvinguts, però que potser arriben una mica tard. Jo ja podria estendre molt, però ho deixaré aquí, ja, si no tindrem temps a preguntes. Merci. Sí, moltes gràcies, Anna.